Vinga, Víctor, la doble moral. Sí, la camaleònica i desvergonyida habilitat que tenen alguns membres de la... Bueno, tots els membres de la caverna sí. mesetària madridista de variar el seu discurs, no?, en funció d'un equip o d'un altre. El que passa és que jo el que no entenc és que no tinguin cap mena de vergonya, perquè són coses de fa molt poc, que sortiran a sortir, no? Un exemple, i ens l'envia un assidu ja d'aquesta secció, el Hulk Culer, via Twitter. És aquest tio està tot el dia, aquest, no, ni dorm, ni menja, i de l'altre menys que nada, perquè està tot el dia al Twitter. I a mi m'ajuda molt, em fa molta feina, que quedi clar. Fixeu-vos la piulada, en aquest cas, el tuit de Don José Pedrerol, del dia que el Barça, recordeu que el Barça li va guanyar 6-0, no, 6-1 al Girona, sí. amb dos gols de Messi. Sí. Aleshores, què va passar? Quin era el tuit? Messi humilla a un Girona inocentón. D'això fa 4 dies, el 24 de febrer. L'altre dia el Girona per el Bernabéu, també de 6 gols, en aquest cas 6-3, amb 4 gols de Cristiano. Per tant, l'acarnissament de la humiliació, per utilitzar aquest terme, de Cristiano és encara pitjor. Aleshores, canviem el discurs i és... Eres muy grande, Cristiano. El veus allà? Eres muy grande, Cristiano, més citant-lo per fer-li la pilota. Sabem, que funciona així. Escolta, no Messi humilla a un Girona inocentón. Mateix resultat, 6 gols, Eres muy grande, Cristiano. Clar, això... Dio mucha guerra al Girona, Cuidado. Sí, sí. Això és veritat. No fue igual que con el Barça, Aquí es va avançar el marcador, és veritat, sí, que després, bueno, a la segona part... Cabreasteis y lo destrozasteis. No, cabrearon a Messi M'han dit que a Madrid estan preparant ja l'autocar per anar a Cibeles si Cristiano guanya el Pichichi. Si guanya el Pichichi, sí, perquè ara és més important el Pichichi que la Lliga, que la Champions, que la Copa, tot. Pichichi. Per exemple, el que va vaticinar, perquè li recordarem sempre, el que va vaticinar a principi de temporada, el declivi de Messi, va escriure... Aquesta mamarratxada, perdó per l'expressió, però és així. Que viene, the best! Aquest tio fa 4 dies recordó que deia que el Madrid havia de traspassar Cristiano Ronaldo, que era el millor. Diu, the best acaba d'igualar a Luis Suárez con 21 goles i ja està, a solo 4 de Messi. Bé, els que celebren com si fos un títol al Pichichi i ja faran una rua, probablement quan el guanyin, no són els madridistes, tots els madridistes. No. Ja són els membres de la caverna mesetària madridista. I si no, mireu la resposta, que és el zasca d'un propi madridista que li envia i li diu, Manu, aquí ho veiem, Manu, nos sacan 15 puntos. Que Cristiano se quede Pichichi me importa una puta mierda. Un saludo. Tu penses igual, Mario? Assentimos, Mario? Però el Mario pensa igual. No, decir, vamos a ver, a título personal, oye, y que haya recuperado lo que había perdido, me parece muy bien. Pero más claro el agua. Claro. ¿Y de qué me ha servido? No, de perquè segurament els madridistes, entre ells i el Mario preferirien que el Cristiano hagués fet els gols que està fent ara al principi de la temporada. Clar, home, clar, que no, jo crec que més que en aquest cas és que Benzema i el resto los hubieran hecho. Exacte. Bé, ara t'aixecaran l'ànim, Mario, sisplau. Ai, mi general, mira, me voy a romper hasta la chaqueta. Exactament. Levanten gambas, cuerpo, tierra, paz y fuentes, tírate, hombre, que se te ve ahí ese cuerpezón que tienes. Bé, m'encanta veure en ridícul els membres de la caverna, sobretot el general Rodríguez. El general no, s'ha de dir l'altre dia que un habitual personatge bastant... submís, com és el Lobo Carrasco en aquest tipus de tertúlia, el va posar al seu lloc. Parlant d'aquests 15 punts de diferència que li porta el Barça, no? Bé, el jugador parlava, perdó, el periodista parlava de la jugada, del primer gol del Barça, en la que es deia podia haver-hi fora de joc per un braç. En realitat, no quedava ben clar si hi havia fora de joc. Com una casa. No. Com una casa? Com una casa, no. A l'especialista arbitral d'aquest programa li deia al general que no era fora de joc. El general insistia i al final li recordaven la diferència de la classificació i el pobre general no sabia on ficar-se del ridícul. ¿Pero dónde vas? Pero mira el puño, mira. ¿Pero qué puño? Con el puño no vale, hombre. Mira el puño. Que con el puño no se puede meter gol. Guapa, Juanma, está a 15, a 15, a 15 centímetros está. 15, 15. Guapa, ¿a cuánto crees que está el fraco? 15, 15. 12 metros. No, 15 centímetros, no. No, 15, pero, 15 no, puntos, no, 15 no. puntos. ¿Cómo se la ha metido? ¿Cómo se la ha metido? Ha entrado de cabeza, Lobo Carrasco. Ha entrado de cabeza. Trivializa, si quieres, trivializa sobre esto. Pero claro, pero si es que el problema... Lleva la L colgada detrás.
Le ha puesto la muleta a mi tío. Aquí el Lobo Carranco le ha puesto la muleta y ha hecho guamba. De cabeza. No, 15 centímetros no. Que son 15 puntos. No te enteras. Que no te enteras. He vist el general tocat, eh? Sí, perquè dient que el tamany no importa, no? 15 centímetres en aquest fora de joc, en realitat eren 15 punts que li porta ja el Barça al Madrid a la classificació. I els centímetres que li falten també per arribar, perquè a mi em feia patir, perquè no arribava. És a dir, con el puño no vale. Que los cabrones se lo ponen muy alto. Hay que ponerle ara al... publicitat gratuïta, ho sento, a l'IKEA hi ha uns alçadors perquè els nens renti les dents al lavabo, que van molt bé, li poden portar un... Jo li portaré, si vol, un alçador... Per posar-lo davant del vídeo. De colorets, amb lunar... De la Frozen, no? De la Frozen. De Frozen o de la Patrulla Canina, doncs ell se sentirà molt millor per poder tocar el jugador perquè no arribava, pobret. El Francisco Cañete, subdirector dels Mesetazos, no acabem amb el general, subdirector dels Mesetazos, ens envia una gran piulada del general, delirant, la va escriure delirant, ell sabrà per quin motiu... Delirant o delirant? Dient que 15 punts de diferència, repeteixo, qui és l'únic rival que té ara mateix el Barça a la Lliga? Dice, solo el Real Madrid le puede quitar ahora mismo la Liga al Barça. Este es mi general. Però escolta, s'ha begut l'enteniment. Moral alta. Ya tenemos al Atlético, que lo, vamos, ahora en el... Que sí, que sí, que sí. Los únicos. Està passant èpoques, clar, entre els zasques que rep a les tertúlies i els zasques que li fa el Madrid amb el seu penós comportament a la Lliga i aquesta diferència, i el Barça a punt de guanyar el triplet, clar, ell està enfonsat i ha d'escriure articles d'aquells surrealistes d'ell. Com, per exemple, un que ha escrit al Marca, en la seva columneta, al seu bloc al Marca, que diu, bueno, assegurant que Cristiano Ronaldo és el millor del futbol mundial. Aquest és l'article, només ens quedarem amb el titular, perquè l'altre no val gens, absolutament per res la pena. Diu, Ferdinand dice que el mejor es Messi. Això ho va dir per enèsima vegada l'exjugador del Manchester United. El mundo del futbol dice que el mejor es Cristiano. Bé, nosaltres hem mirat per l'hemeroteca, pel Twitter, i hem trobat una coseta del senyor Mora, que és un tuitero també molt actiu, i és com una mena d'alineació que li fem aquí al general Rodríguez. L'alineació en exclusiva dels que estan a favor de Cristiano com a millor del món i dels que estan a favor de Messi. Per exemple, quins són els que diuen que Leo Messi és el millor? Pareu atenció. Pelé, Maradona, Ferdinand, Zidane, Ronaldinho, Figo, Lineker, John Terry, Franz Beckenbauer, Roy Keane. Zidane, quan ha dit això, és millor? Ho va dir abans d'entrar al Madrid. Jo t'ho portaré, perquè ho va dir. Ara, evidentment, com a entrenador, no, però ho va dir el seu dia. Aquesta és l'alineació dels que creuen que Messi és el millor. Alineació en exclusiva dels que pensen, dels que diuen que Cristiano és el millor. Tomás Roncero, Juanma Rodríguez... I Mario Cifuente. Alfredo Duro, Edu Aguirre y en la delantera Susana Huasc. Y Mario Cifuentes. Y Mario Cifuentes como utillero. No, exacto, puede faltar. ¿Notas el contraste entre los que diuen que ho és Cristiano y los que diuen que ho és Messi? Los que entendemos de fútbol. Ara, ara. Es que es así, los que entendemos de fútbol. Vosotros sois simplemente eso... Alineadores. Alineadores. Escolta, saps que s'ha instaurat ja l'agafemania a Espanya? Hòstia. S'ha instaurat l'agafemania ronceril. Què ha fet ara? És molt fort el que veureu ara, eh? Sí. No t'alarmis, no és re preocupant, però és fort, perquè alguns han trobat l'antídot, la recepta contra el gafisme ronceril. Saps qui? Jaén Paraíso Interior, el recentment campió de la Copa de Futbol Sala, de la Copa d'Espanya. Per cert, el Barça eliminat i molt malament ja a les primeres de canvi, però etcètera. Però és que Roncero va publicar un tuit quan es van classificar per la final a favor d'ells. Els altres ja es van acollonir, no? Es van acollonir, allà està el tuit abans, gran, el típic de Roncero, grande paraíso, la final, no sé què, tal, tal, tal. Però clar, van guanyar. A més, donant la campanada per eliminar, guanyant el campió d'Europa a Movistar Inter. I aquests, és oficial, Jaén Paraíso, l'oficial, diu, és molt bo, diu, no hay maldición que pueda con nosotros. Grandiosa final del Paraíso, Jaén, con un chino imperial. Qué emoción, el fútbol sala es puro espectáculo, está citando a Tomás Roncero, y la afición del Jaén increíble en el Palacio de Goya, qué pasote, gran final de Copa, mañana, amigos. No hay maldición que pueda con nosotros.
Sí, s'ha escampat. I cita a Roncero, i s'ha instaurat la gafemania roncerio de l'estat espanyol. Jo em pensava que era una cosa nostra. No, no, no. Jo em pensava que era una cosa que havies creat tu aquí, i és nostra. No, no, és viral. És viral. Això de viral, que no sé ben bé què vol dir, però jo faig a mi. Sí, com un virus que s'escampa. Sí, és viral. Un virus que s'escampa a una gran velocitat. Bé, a partir d'ara, amb el permís de l'autoritat, i si el temps ho permet, farem una mena d'especial Hisenda, perquè avui et llegia Mundo Deportivo, Pitu, i tota la raó del món, de veritat, és fastigós el tracte que estan rebent. O millor dit, el que van rebre el seu dia jugadors del Barça que van ser imputats per presumpte frau a Hisenda i com estan tractant ara els jugadors del Madrid. Recordeu que ho hem passat de vegades, jugadors del Madrid mai amb la samarreta del Madrid, amb la samarreta de les seleccions blanca, o d'altres equips. Sempre com, blanca. Blanca i impoluta. Pues anirem, com no ho podem posar tot el primer dia, anirem fent tastets, no? Perquè és que tampoc donem a l'abast. No? Per exemple, mireu aquest, el diari El Confidencial, quan parla del presumpte frau fiscal de Xavi Alonso, que de fet ja li han demanat 8 anys de presó. Diu, Hacienda pide 8 años de cárcel para Xavi Alonso por delito fiscal con la publicidad. Ja no és que posen a Xavi Alonso con la samarreta del Bayern, con la samarreta al seu dia de la Real Societat. No, el posen vestit de carrer, només li falta en pijama i les pantufles, però amb un jugador del Barça, amb un anunci. En Puyol. Jo m'imagino la conversa a la redacció, Víctor. M'imagino, saps, allò dient, a ver, ¿qué foto ponemos? A que no, a que no, no sois capaces de poner una con Puyol. Que no, toma. Que no, con dos de esto, ¿no? Sí. Con dos de esto, con dos de esto. Las fotos son a la carrera. Salió la noticia y, hostia, la primera foto. Claro, la que engancharon. Claro. Qué casualidad, ¿no? Más pues mal pensado. Siempre enganchan la mateixa. Sois muy mal pensado. Vaya enganchan la del Madrid, tú, ¿eh? Quina casualidad, quina casualidad. També han problemes Cristiano Ronaldo i greus. I d'això se'n feia ressò al País, això li trobareu sentit per les piulades després de Tortellini i Roncero. Hacienda mantiene la vía penal contra Cristiano Ronaldo, acusado de ocultar al fisco 14,7 millones de euros de sus derechos de imagen. Su oferta económica ha sido rechazada, això és de l'altre dia. Xavi Alonso, Cristiano Ronaldo, greus problemes d'Hisenda, perquè ja els hi demanen presó, no? Atenció a aquesta piulada, perquè és bon moment de treure-la de Tortellini i Roncero, al març del 2016, quan, ¿no? Quan Messi, sí. Quan lo de Messi. ¿Alguien les puede explicar a Messi y a Neymar que Hacienda somos todos? ¿Tú has visto algún tuit de Tortellini y Roncero dient ¿alguien les puede explicar a Xavi Alonso y Cristiano que Hacienda somos todos? Això es queda retratat i en el més espantós dels ridículs, eh? Perquè resulta, això és el karma, no? Sí. El karma, ell va dir de tot contra Messi, i ara resulta que se li torna en contra. I també és moment de treure la llum una altra vegada a la superfície, a la superfície, aquesta frase lapidària de Tortellini Roncero, de la que es feia ressò al Twitter del Chirincirco. Si Cristiano no pagase Hacienda, estaría ya fuera de España. Y Messi, quan el tema candent era el de Messi. Sí, sí. Que jo sàpiga, no ha agafat cap avió Cristiano Ronaldo, ni ha marxat. Va estar l'altre dia, no? Va jugar l'altre dia contra el Girona, no? Que va fer 4 gols, no? I té previst jugar el primer partit d'allà? O ha marxat a l'Antàrtida amb avió billete solo ida? No, de moment no. Però és que aquest dia, que si Cristiano no pagase Hacienda, ja estaria fora d'Espanya. Què passa? Aquí hi ha alguna cosa que no quadra, no? No, jo m'imagino que és que no l'hauran dit. Això és de veritat. Estem parlant de, en teoria, periodisme. Vull dir que jo entenc que pot haver-hi una miqueta d'això, però, home, no es pot fer el ridícul d'aquesta manera i ser tan partidista i, sobretot, tan sumament. No, y más con un tema de Hacienda. Un tema de Hacienda, ahí sí que es verdad que... El que es objectiu imparcial és el general. Home, evidentment. Com si... Que se me pone ahí la música, me pongo loco. Se pone cachondo. Exactamente. Me voy a tirar a cualquier día que me lanzo. Bé, no diré res. Como decía Johan, salid y disfrutad. Salid y escuchad y leed. Dice, si yo fuera Cristiano Ronaldo, presentaría una demanda contra aquellos graciosillos que, sin pruebas y sin sentencia, le acusan de haber defraudado al erario público. ¡Ya está bien de difamar! ¿Cómo podría eso? Es decir, tiene más va por ti, Víctor, cara que un rinoceronte con paperas. Es decir, después del que han arribat de dia ells de Messi, que pràcticament, bueno, sense el pràcticament, que el van condemnar ja abans de que tan sols quedés imputat, etcètera, etcètera. Ell dels primers, i ara s'atreveix a dir que per ell presentaria una demanda. Mira, com Messi hagués presentat una demanda contra tots aquells que el van difamar, com diu ell, pel tema d'Hisenda, alguns potser haurien pernoctat en un calabozo i fins i tot haver menjat entrepans de xòpet durant diverses... Víctor, tenim enquestes avui. Sí, enquestes per la culata. Domingo Alvarado ens porta aquesta. Vinga, Tiempo de Juego, és molt bona. Cadena Cope, és una enquesta brutal. A qui en fitxaries per a tu equip? Jo crec que aquesta és molt significativa. I és la Cope, aquí no hi ha manipulació. ¿A quién ficharías para tu equipo?
81% a Messi, per tot l'estat espanyol, Mario? Se t'ha canviat la cara. No. 19% a Cristiano. És molt fort, no? És tremenda aquesta dada. Jo fitxaria a Messi per al Real Madrid, con los ojos cerrados. No, però a qui fitxaries? A Messi o a Cristiano? No, para el Prat, Para el Prat, que necesitamos goleador Cristiano. Ay, qué casualidad. Somos goleadores. També ha estat bé el Pedro Valenzuela, que és un també que a vegades ve per aquí pels mesetazos, i evidentment li fem la benvinguda, amb una enquesta, en aquest cas del Chiringuito, del Chirincirco. ¿Quién está mejor ahora mismo, Cristiano o Messi? És veritat que Cristiano està bé, perquè s'ha tocat els d'allò tota la temporada i ara s'ha preparat pel Mundial i està millor, està fent gols, és veritat. Però és que ni així guanya. El 60% pràcticament aposten per Messi com el que està en millor moment per sobre de Cristiano. I dues d'Estudio Mesetario. Sí, una, la primera. Hoy os preguntamos, aquests no guanyen ni una, us ho dic de veritat, és que no guanyen ni una, és increïble. És que és increïble, i no està, és així, la línia blava no està manipulada. Hoy os preguntamos, ¿cuál de los tres equipos españoles es favorito en la Champions? ¿Vale? 12% Sevilla. Ah, sí? Més que el Madrid? 19% el Real Madrid, però és que el 69% de 17 de cada 10, el Futbol Club Barcelona. I no contents amb això, continuen llançant-se pedres contra la seva pròpia taulada. Hoy os preguntamos, ¿superará Cristiano a Messi como máximo goleador de la Liga? No, 77%, la Liga hablaba, sí, el superarà. Per tant, esto es una vergüenza, váyase, señor Cifuentes.